A l'abecedari de Cel i Terra hi trobareu per cada lletra de l'alfabet una paraula, un poema i una petita curiositat. Per exemple, sabeu des de quan els humans fem servir sabates? Tots els textos giren al voltant de l'eix cel i terra, perquè als nens i nenes els encanta descobrir les formes que s'amaguen al cel i la vida que hi ha sota els peus. A cada pàgina hi ha una il·lustració que acompanya la lectura i que connecta amb l'univers dels infants. Els poemes són ben diversos, n'hi ha que expliquen una història, d'altres que tenen tocs d'humor o jocs de paraules i també alguns que expliquen un instant efímer. Per exemple, l'Estel, que diu així: dansa pel cel, lleuger, l'estel. El sol el mira encuriosit i fa brillar el seu vestit. Espero que gaudiu de la lectura d'aquest abecedari.